Donem pas a la segona ponència, en aquest cas amb en Daniel Limones. Us presento, en Dani és graduat en Prevenció i Seguretat Integral per la EPSI, la Universitat Autònoma de Barcelona, llicenciat en Criminologia per la UDG i màster en Criminologia i Delinqüència per la Universitat de Castilla-La Manxa. Actualment és president del Col·legi de Criminòlegs de Catalunya i inspector cap de la Policia Local de Martorelles. En Dani està especialitzat en la gestió de la seguretat en l'àmbit local i l'aplicació del policing basat en l'evidència científica. També treballa temes de legitimitat i confiança policial, com veurem just en la ponència d'avui. També ha estat formador de l'Institut de Seguretat Pública, el curs bàsic i curs d'inspectors. Ha donat formació a l'Escola de Policia d'Eslovàquia i la Policia d'Investigaciones de Xile. Així que, Dani, quan vulguis, tu mateix. Merci, Eva, moltes gràcies per la presentació. Bé, com diu la meva ponència d'avui, intentaré parlar una mica de la relació entre la confiança, la legitimitat i la importància que des de les organitzacions policials hem de treballar aquestes temàtiques per millorar la relació amb la comunitat i la prevenció i la intel·ligència també, que per la pròpia policia és necessària per portar el dia a dia. Compartirem la presentació per tal de poder seguir el que vinc plantejant. Perfecte. Doncs aquí ja tenim, no? Al final, les organitzacions policials necessitem avançar-nos moltes vegades al que podria passar a la societat. Això és molt complicat. És molt complicat perquè, com bé sabem, els mitjans tecnològics moltes vegades superen a la capacitat que té l'administració per desenvolupar el seu dia a dia. Actualment, la concepció de la policia no pot ser la mateixa que al segle passat, perquè les coses han canviat moltíssim, la societat ha evolucionat moltíssim. I llavors el que necessitem és intentar avançar-nos, intentar tenir aquella intel·ligència, que per exemple després parlarà Antoni, tenir aquella intel·ligència per predir o preveure què podria passar. Però el tema d'avui no és aquest. Al final, els cossos policials necessitem d'això, no? Necessitem de moure'ns amb la nostra comunitat, amb la nostra societat i obtindre d'ells la intel·ligència, no? Obtindre d'ells... Dani, perdona. Sí, digues. Només comentar-te que la ponència no es veu bé. Mira si pots compartir aquí, perquè surt com amb les notes, no surt perfecte. Gràcies, Dani. Molt bé, a vosaltres. Bé, continuem. Doncs això que dèiem, no? Les administracions necessiten avançar-se una mica. La importància, confiança en la policia. Tenim els ítems, no? De policia, confiança i legitimitat. Hem d'entendre que avui en dia la policia i la comunitat han de ser coproductors de seguretat. Això què vol dir? Que siguin coproductors. És a dir, la policia necessita de la comunitat per produir seguretat, però la comunitat també necessita de la policia. Llavors és entrar en una simbiosi en la que un sense l'altre no podria funcionar. No? Per què dic això? Perquè la comunitat pot fer una demanda d'una problemàtica a la policia, d'una problemàtica que té i vulgui resoldre, però, clar, si, per exemple, no té aquesta confiança en la policia, segurament aquesta situació no es produirà. No? I, al contrari, si la policia necessita de la comunitat i hi ha una bona confiança, aquesta comunitat donarà molta intel·ligència policial per treballar les problemàtiques. No? Però, clar, com aconseguim augmentar aquesta confiança de la comunitat? Què necessitem? Quins ítems podem tenir per a fer-ho? No? Doncs la confiança en la policia, al final, diuen diversos estudis que ens forma per un conjunt de valoracions que la ciutadania pot realitzar sobre la competència que tenen els cossos de policia, la competència tècnica que poden tenir els cossos de policia a l'hora de fer el seu servei, a l'hora de fer les seves tasques. Hi ha diversos autors que ens diuen que hi ha dos elements molt importants. El primer seria el grau en què la policia comparteix i pren en consideració els interessos i les necessitats de la comunitat, i el segon seria el grau de justícia amb el qual la policia tracta a la ciutadania en els seus contactes diaris. Ara mateix, abans podíem parlar de contactes físics, ara mateix també podem parlar de contactes virtuals. No? Perquè, com dèiem al principi, tot això, la proximitat, per exemple, ha canviat, no? Perquè ara les relacions interpersonals també es desenvolupen al ciberespai. Per Jackson, per exemple, i altres autors, va dir que per tenir confiança en la policia, els ciutadans han de considerar que la policia disposa dels mateixos valors, de les mateixes motivacions, de les mateixes metes i les mateixes prioritats
que podria tenir la policia, que podria tenir la comunitat, no? I ho entenia com un alineamiento moral entre els individus i el sistema. És a dir, la comunitat ha d'entendre que la policia, de veritat, vol treballar els seus problemes, que la seva fita final seria, per exemple, imaginem-nos una comunitat que tenen molts robatoris a l'interior de vehicle, no? Doncs que la funció de la policia en aquest moment seria això, no? Lluitar contra aquest problema, treballar directament contra aquest problema i que necessita d'això. Però també parlem d'un alineament moral, no? Els mateixos principis ètics, no parlem de religió, no parlem d'aquestes coses, no? Els mateixos principis, que la policia sigui confiable, que la persona, al final la confiança vol dir que la persona ha de tenir la capacitat de confiar els seus problemes, els seus dubtes i la seva situació a la policia com a individu, però també com a sistema. Llavors, la confiança en la policia permet als ciutadans que puguin col·laborar i participin millorant aquestes problemàtiques. A més, la confiança millora la relació de la policia i fa que tingui una millor incidència dels fets delictius, no? Perquè, com dèiem abans, aquesta intel·ligència ens podria fer treballar i fins i tot preveure determinades accions. Per exemple, en bona part dels estudis que treballen sobre la confiança en la policia, hi ha tres grups d'ítems dels que es poden fer les preguntes. El primer seria l'actuació i la presa de decisions, i aquí podríem analitzar la celeritat en prestar el servei, el seguiment dels casos, si quan una persona és víctima d'un fet o d'un incident, si la policia fa un seguiment o no, i la correcció a l'actuació, si la policia ha sigut correcta en aquella actuació. No correcta per la decisió, sinó correcta amb el tracte. Després tenim un punt més important que també puntua molt a la legitimitat, que seria la justícia procedimental. Si el tracte de la policia ha sigut servicial, si la policia fa partícip als altres, perquè la gent, encara que no sigui una resolució que sigui favorable a ells, però senten que la policia fa participar les persones, això també puntua molt. I també si la presa de decisions han estat justes. Això què vol dir? Això no vol dir que et donin sempre la raó. Per exemple, hi ha estudis que diuen que gent que ha passat per presó tenen més confiança en la policia que gent que no ha sigut sentenciat o acusat de cap delicte. I això vol dir que aquestes persones possiblement valoren no la decisió final de la policia d'arrestar-los o d'imputar-los un delicte, sinó que la presa de decisions ha estat justa. En aquell moment la policia va decidir justament. I després el darrer ítem, que és el darrer grup, seria la satisfacció. Satisfacció amb el servei policial i l'organització, voluntat que aquelles persones, si tenen algun altre problema, algun incident, siguin atesos pel mateix cos policial i valoració en general de l'actuació de la policia en aquest contacte. Dit amb legitimitat, com bé ha dit abans el senyor conseller, podria definir com el sentiment d'obligació del compliment de les normes i de l'obediència a les seves autoritats i als seus agents, també, o la justícia. Els cossos policials, de la mateixa manera que passa amb la política, necessiten una legitimitat a l'hora de dur a terme les seves funcions, a l'hora de donar el seu servei a la ciutadania, a l'hora de fer el seu dia a dia. I és necessari que la ciutadania reconegui i accepti aquest dret a fer complir la norma i es conformi a la llei. Però, clar, això què vol dir? Tota la policia o tot govern podria tenir legitimitat? Aquí posem exemples. Ara parlem, hem vist fa poc, als Estats Units, l'atac, diguéssim, al Capitoli. Allà hi ha un grup o una part de la població que no consideren el nou president legítimat. Per què? Perquè pensen que hi ha hagut un frau a les eleccions. O a Mèxic, hi ha estats o hi ha policies de municipis que per la seva ciutadania no estan legitimats, perquè tenen por a una actuació d'aquesta policia. Per casos de corrupció, per fins i tot homicidis, per contacte amb narcotraficants o amb càrtels. O sigui que al final no vol dir que un estigui al poder i sigui legítim. Hi ha una legitimitat normativa, però també hi ha una legitimitat que seria, diguéssim, una legitimitat que es guanya pel fet de ser, diguéssim, legals, de ser, seria una legitimitat empírica pels teus actes. Després, autors com Tyler ens indiquen que, a més legitimitat policial, hi ha major cooperació ciutadana i augmenta la disposició no només del compliment de les normes, de les ordres, de la policia, sinó de conformar-se amb la llei. Si nosaltres tenim un nivell molt elevat de legitimitat, la gent segurament no posarà en dubte les accions
que esdevinguin o els resultats que esdevinguin d'una intervenció policial. Però al contrari, per la banda contrària, si aquesta legitimitat es perd, veiem reduïda la deferència a les autoritats i el compliment de les normes. I, per tant, la policia ha de fer servir accions més coactives, no? Més coercitives, més violentes. Pregunta que us volia fer a l'audiència, no? Vosaltres creieu que ara mateix s'ha produït un descens de legitimitat al nostre país? Ho dic perquè hi ha diferents casos, sobretot amb grups joves o molt joves, amb les accions policials de cara a tot el tema del confinament, en tot el tema del Covid. Això és una pregunta que us llenço perquè penseu una miqueta en fer-vos un plantejament de què podria passar aquí. Al final, com dèiem abans, la legitimitat està molt relacionada amb la justícia procedimental a l'hora de construir, a l'hora de construir el líder. Per què? Perquè jo, encara que no sigui, jo com a policia estigui treballant en un estat, amb un govern que no sigui legítim o que una part de la població no consideri legítim, si jo com a policia tinc un tracte correcte, servicial, i jo com a policia prenc les meves decisions d'una manera justa, segurament per a aquella persona o aquelles persones seré legítim. Però potser el meu govern no ho és, o el meu cos podria ser que no ho fos. El meu cos policial em refereixo, no el meu cos físic. Per Bradford i altres autors diuen que hi ha dues grans experiències com a potencials fonts de legitimitat. Primera seria la relació que tenen les persones amb la policia com a organització i la comprensió del comportament dels agents i dels estils de processos de vigilància. I el segon punt seria el context social on la policia, com el ciutadà, operen i fan el seu dia a dia. Clar, una vegada que tenim això, què podem fomentar? Hi hagi un augment de la participació de la ciutadania envers a la seva relació amb la policia, amb la seva relació amb les polítiques de seguretat. Segons el Fòrum Europeu de la Seguretat, el 2012 va dir que la participació era un prisma de corresponsabilitat on tant la policia com la ciutadania han de participar. Però no únicament amb les mesures pròpies de seguretat, sinó amb una participació en la gestió dels recursos, de les polítiques de seguretat, del treball amb minories o col·lectius de risc i, abans de res, l'adaptació als canvis socials que, per desgràcia, sempre arriben més tard a les administracions policials. Tornem al que hem dit abans al principi. Al final, com a administracions, sempre anem més tard que la resta de la societat. Per què? Perquè tenim uns processos intermitjos que costa més d'anar avançant, que costa més la jerarquia, per exemple, o les administracions han de moure's dintre dels pressupostos, dintre de la pròpia estructura policial o de la pròpia estructura de l'administració, llavors costa més anar avançant el dia a dia. Les organitzacions policials, situades a qualsevol nivell, pugui ser local, autonòmic, estatal, comarcal, no poden deixar al costat de la seva comunitat, perquè al final la policia treballa per la seva comunitat, des de Martorelles fins a Terrassa, fins a Barcelona i Catalunya. Al final hi ha una comunitat en diferents estatus, en diferents nivells. Llavors, la participació en la comunitat és de vital importància per tal de poder aconseguir, com dèiem abans, informació i treballar la intel·ligència policial, perquè aquestes dades ens ajudaran a millorar tot el que volem fer, tot el que volem prevenir, totes aquelles coses que volem treballar amb la comunitat. Tot el que seria la policia, o sigui, podria ser la policia orientada a la resolució de problemes. Al final és això, la policia necessita aquesta intel·ligència perquè a la seva vegada també genera millora de la confiança, perquè si amb aquesta intel·ligència estem aconseguint millors resultats, a la vegada estem millorant la confiança i estem millorant la legitimitat. Però, clar, el mateix EFUS, el mateix Fòrum de la Seguretat, ens deia que per complir els requisits d'una policia propera, d'una policia pròxima, haurien de tenir 5 ítems. El primer seria tenir un territori com a punt de trobada. Clar, això també ara mateix queda una miqueta difós per com està la nostra organització, com estan les nostres societats ara mateix, perquè, com hem dit abans, també treballem en un clima més del ciberespai. I llavors és més difícil poder tenir un punt de trobada físic. D'altra banda, el partenariat. Què vol dir el partenariat? Vol dir totes aquelles persones, entitats, grups, col·lectius
que siguin companys, que facin policing, que treballin per la seguretat, que no tenen que haver nascut per fer seguretat. Què podria ser partenariat? Per exemple, les escoles. Quan estem a l'escola, indicant a la gent com han de creuar, sobretot els menors, com han de creuar, si s'han de posar el cinturó, com han de fer el dia a dia al carrer. Això és una funció de l'escola. L'escola no estava feta per això, però està desenvolupant una tasca que ajuda a la millora de la seguretat. En aquest cas podria ser de la mobilitat. Versatilitat, que és la combinació de la prevenció, de la resposta i la dissuasió. Què passa? Hi ha moments en la nostra història, sobretot història més antiga, on només hi ha resposta policial. Hi ha una policia reactiva. Llavors, és més complicat fer prevenció. Llavors, una organització policial necessita treballar els tres ítems. Després tenim la accountability, que ara més endavant tenim un petit tema que el treballo, perquè ja vaig una miqueta justet de temps, i després fer prioritari del model comunitari, és a dir, el que dèiem abans, treballar la comunitat. Però el model comunitari és una filosofia de treball, no és proximitat. La proximitat seria una tàctica dintre de l'estratègia comunitària. Com podem integrar els elements i augmentar la confiança i la legitimitat? Doncs el primer punt seria la transparència. Les organitzacions no poden ser opaques, no poden quedar fora de la transparència. Al contrari, hem de ser més transparents. Els policies continuen sent elements de poca transparència. L'organització ha de treballar per la transparència activa, la transparència passiva i la col·laborativa. I al final ha de permetre a la ciutadania poder conèixer gairebé a temps real l'estat de la seguretat dintre del seu municipi. Per exemple, miro a veure si ho podem veure, i si no, ja ho enganxaré ara al xat, ho enganxarem, perquè pugueu veure aquest enllaç que és de la policia de Los Angeles, que estàs veient gairebé a temps real un mapa amb els incidents que estan succeint a la ciutat de Los Angeles. L'altre punt, la accountability, que al final no deixa de ser la rendició de comptes. Al final és un conjunt de pràctiques de supervisió i avaluació i control sobre l'exercici del poder de la policia i que tenen el propòsit de promoure condicions favorables per a la governabilitat i el foment de l'escrutini social i la participació ciutadana. Diversos autors, com Mur i Braga, deien que no hi ha un motiu clar pels quals els líders policials volen mesurar la qualitat de les seves actuacions, però que podem trobar tres respostes. Una seria la demanda per parts de polítics, ciutadans i grups d'interès. La segona seria la pròpia ètica i moralitat, tant del CAP com de l'organització. I la tercera és que, si accedim a un sistema de comptabilitat extern, podem tenir l'oportunitat que les nostres estratègies siguin validades per una entitat de fora. Tot allò que fem bé, segurament aquestes entitats donaran per bo. Però també allò que es faci malament, també. Com per exemple, podríem dir el síndic de greuges. Quan es detecta una cosa que es fa malament, el síndic de greuges també ens donarà un avís. El Sheldon va dir que podem trobar dues dimensions bàsiques dintre de la comptabilitat. La primera és answerability, que és l'obligació dels polítics i funcionaris a informar de les seves decisions i justificar-les, què faig i per què ho faig. Això de faig les coses sense donar explicacions no hauria de valdre. I després l'enforcement, que seria la capacitat de sancionar els funcionaris i polítics en el cas de violar els seus deures. Per exemple, tenim els serveis d'assumptes interns que treballen aquest tema. Per què dic això? Perquè és molt important que expliquem les coses quan les fem bé, però també quan les fem malament i exercint la nostra acció sobre aquelles persones que han actuat malament de dintre de la nostra organització, no només policial, sinó també política. La comunicació. La policia necessita un bon sistema de comunicació que ha d'anar més enllà de fer notes de premsa, ha de ser present a les xarxes socials i ha d'apropar-se a la ciutadania, no només informar, sinó comunicar. La diferència entre informar i comunicar. A la nostra informació hem de donar la nostra filosofia d'organització, hem d'explicar com voldríem nosaltres, o sigui, d'acord amb la nostra organització, com voldria que la nostra organització intervinís amb la comunitat. Però també és molt important la comunicació interna i fer veure a la nostra plantilla la importància de tot el que estem fent, per què ho fem i quina finalitat té això. Perquè nosaltres fem les coses bé, però la nostra plantilla, la gent del peu del carrer entén per què fem una acció, segurament s'implicarà més i segurament treballarà millor perquè veurà un resultat al final de la seva feina. En temes de comunicació, és una comparació i ja finalitzo.
D'aquestes fotos, a vosaltres, quina us dona més proximitat? Quina us dona més confiança? No? Una comunicació policial des d'una taula asseguts a diferents nivells, segurament, o una comunicació policial a peu de carrer. I estem parlant, per exemple, de Detroit. Aquesta foto de quan tot el moviment del Black Lives Matter i tot el que ha succeït a diverses ciutats dels Estats Units. No? Doncs a mi la segona, a peu de carrer, em dona més confiança, em dona sensació d'una policia més propera, d'una certesa de voler trencar les distàncies. No? Per finalitzar, per millorar la confiança i la legitimitat en la policia hem de treballar en base a justícia procedimental, la satisfacció i la presa de decisions, participar amb la comunitat i ser pròxims, apostar per un model comunitari, fomentar la transparència, treballar la accountability i parlar de la importància de la comunicació policial.